A partir del problema del canvi climàtic va sorgir l'idea de fer el redisseny sostenible d'un habitatge com a proposta d'un treball de recerca. Aquest, com a objectiu, es proposava donar una solució a escala humana, fer un redisseny més sostenible i poder calcular un cost i una amortització del que costarien els canvis. Llavors es va iniciar el projecte fent una part teòrica amb els dos eixos principals, que serien l'arquitectura sostenible i les energies renovables, i llavors tot el que es va aprendre es va aplicar a la part pràctica, on es van fer anàlisis d'habitatges, habitatges que serien el mateix habitatge on s'aplicarien les reformes per poder saber quins problemes té, i llavors altres de similars a l'habitatge on s'aplicaran les reformes però que ja estiguessin adaptats als criteris de sostenibilitat. Es van estudiar materials que podrien servir pel canvi i normatives que s'havia de tenir en compte. Es va fer una proposta dels canvis i es van triar els més adequats i, finalment, es va calcular el cost i l'amortització, donant així una conclusió dels tres propòsits del treball.